Alto aquí, que no se mogui ni Cristo. I te reventaré. Sí. Ara vendran. El 1972, 4 dels millors homes de l'exèrcit de Puigpunyent, que formaven un comando, foren empresonats per un delicte que no havien comès. No tardaren en fugar-se de la presó. Avui, cercats encara per govern, sobreviuen com a soldats de fortuna. Si té vostre un problema i els troba, tal vegada pugui contractar-los. L'equipo A. A on és el tresor de na Fàtima? No ho sé. Fem-ho. No ho sé. T'he dit que on és el tresor de na Fàtima? Ja cantarà.
canta que els plans surtin bé.